Em dic Mauit i avui us presentarem coses que hem fet aquí a les colònies de la Fundació Pere Tarrés. Emociona't amb l'art. En els còmics han treballat, s'hi han esforçat fins que ha sortit. En la fotografia han repetit les fotos perquè quedessin bé. I en la pintura s'hi han esforçat i pintat, tirant la pintura. Apunteu-vos a les colònies de Pere Tarrés.